Fisioteràpia i autisme. L'autisme és un trastorn del desenvolupament que es caracteritza per deficiències persistents en la comunicació i en les interaccions socials, patrons restrictius i repetitius de comportament, interessos o activitats, dificultats en el processament i la integració sensorial. Es calcula que entre l'1 i l'1,5% de la població a Espanya té autisme. El seu diagnòstic és complex i moltes vegades tardà. La complexitat d'aquest trastorn radica en la seva àmplia variabilitat clínica, no només entre diferents subjectes, sinó també en la mateixa persona al llarg del temps. Un exemple d'això és l'àmplia diversitat en les capacitats cognitives, que poden anar des d'una intel·ligència normal o superior fins a una discapacitat severa. Per què necessiten tractament fisioterapèutic? Perquè fins a un 50% de les persones amb autisme té dificultats neuromotrius, com alteracions del to muscular i del moviment, dificultat per caminar, retard psicomotor, que en moltes ocasions afecta moviments tan senzills com pujar o baixar escales o fins i tot escriure. Deficiències en el sistema propioceptiu, vestibular i tàctil, o el que és el mateix, complicacions en el control del cos, l'equilibri i la percepció del tacte. La fisioteràpia treballarà la individualització, tractant de forma personalitzada els problemes de cada pacient. L'estructura, adaptant l'entorn perquè sigui predictible, facilitant la comunicació i establint metes clares. La intensitat i la generalització, amb intervencions mantingudes en el temps i en entorns quotidians. No existeixen tractaments miraculosos per a l'autisme, però amb la fisioteràpia podem fer florir el que ja existeix dins d'elles i ells com a possibilitat.